Podem Catalunya ha celebrat una assemblea aquest dissabte a Canovelles per repassar i explicar l'acord de govern entre el PSOE i Podemos al govern espanyol. Un cercle que ha organitzat Podemos a nivell estatal per conèixer l'opinió i la percepció de la militància respecte als grans temes de país que ha d'abordar el nou govern. Aquest cap de setmana hem fet diferents reunions comarques a tota Catalunya per explicar l'acord de govern i justament per la nostra ADN que tenim a Podem, que siguin els territoris, les bases, també que ens diguin quin dels acords programàtic que hi ha a sobre de la taula entre el PSOE i Unidas Podemos són les que consideren més important i les que s'han de portar a terme en un temps més curt. L'agenda 2030 sobre el desenvolupament sostenible, el canvi climàtic, les pensions o el salari mínim interprofessional són alguns dels temes que s'han abordat en aquesta assemblea. A més, els militants han omplert una enquesta per valorar quin dels acords programàtics entre el PSOE i Podemos és més important i requereix més urgència. Con las prioridades de todos los inscritos o militantes de Podemos, el gobierno de coalición, nuestros representantes de Unidas Podemos en el Congreso de los Diputados, pueden tener una valoración cierta de qué es lo que piensa su militancia. Entonces, con esa valoración, me imagino que podremos agilizar más los acuerdos, las leyes que tengamos que hacer o ejecutar de cara siempre pensando en nuestra militancia. Des de Podem Catalunya s'ha valorat molt positivament l'Assemblea al Vallès Oriental i destaquen la iniciativa i les ganes de treballar dels militants de la comarca.